Benvingudes i benvinguts a la novena jornada d'assessorament tècnic de menors, l'adolescència generació centennial. Jo estic aquí avui en el nom de la directora que no ha pogut venir. Comentava a la Lídia que és important que aquestes trobades anuals la màxima representació del departament hi estigués. Avui, per motius diversos que l'explicarà la Lídia, la vostra directora no hi és, i la nostra directora del CEFE tampoc hi és. Només dir una paraula en relació a la jornada. Ara fa un any, teòricament, van tenir una trobada a la Ciutat de la Justícia, a la seu on treballeu, d'assessorament tècnic de l'ESMAT, i va ser una mena de proposta, revelació. Les persones que estàveu en aquella reunió havíeu plantejat un tema que podia tenir una determinada volada i vaig quedar en el títol que efectivament, més enllà de la temàtica, que és la que toca, l'adolescència, que són les persones a les que treballeu, la reflexió sobre tocar temes directament relacionats amb la feina que en feu. Què vol dir? Que un col·lectiu professional preocupat, enganxat, compromès a la seva feina, ha de plantejar-se cada temps o de tant en tant les preguntes importants i a partir d'aquí desenvolupar-les amb tot el recolzament de l'organització. La Lídia era testimoni perquè estava efectivament recolzant el tema. Passat el temps, la proposta de treball és boníssima. Jo dic, col·lectius que reflexionen, es pregunten i fan aquesta evolució, tenim la seguretat que els resultats seran prou bons i el servei que oferiu i que continuareu oferint és important. Tant de bo aquest nivell de compromís i d'estar enganxat al vostre desenvolupament i a l'aprenentatge es mantingui. Només dic això i ja passo la paraula a la Lídia. Hola, bon dia a tothom. Benvinguts a aquesta novena jornada d'assessorament tècnic. I com deia el Jesús, abans de començar, jo voldria disculpar la directora que per motius de salut molt greus, la nostra directora, la Pilar Heras, la directora general d'Execució Penal a la Comunitat i de Justícia Juvenil, no pot assistir per motius de salut, està hospitalitzada. I des d'aquí, encara que en aquests moments no ens pugui sentir, li enviem tota la nostra energia conjunta i esperem que recuperi. Dit això, voldria dir-vos que l'interès per treballar sobre l'adolescència més fort, no se sent? L'interès sobre l'adolescència, deia, que respon a que els infractors que nosaltres atenem a Justícia Juvenil tenen entre la franja d'edat entre 14 i 18, com sabeu, en el moment de la comissió dels fets delictius, i la nostra intervenció se centra en aquesta etapa i una mica més enllà dels 18, quan estan en una mesura que es perllonga amb 19, 20, 21... Tant des del nostre servei d'assessorament tècnic i mediació com des del servei de medi obert i des del servei dels centres educatius. Nosaltres el que fem és treballar diàriament amb població adolescent, és l'objecte de la nostra feina, juntament amb les seves famílies, i per això és molt important per nosaltres conèixer els adolescents per poder abordar bé totes les intervencions que realitzem. Llavors, és plenament vigent el tema que van escollir els assessors com a objecte d'aquesta comunitat de pràctica d'enguany. Sobre l'adolescència s'ha escrit molt, tothom que esteu aquí és perquè esteu interessats en el tema, estic segur que heu llegit, hi ha especialistes, després a la taula els sentirem. Els que treballem a Justícia Juvenil des de fa temps, segur que tothom, o almenys jo, el dia adolescència jo associo directament amb el doctor Luis Feducci, que ens va supervisar i ens va orientar en aquesta matèria des del principi i ens va enriquir amb el coneixement de l'adolescència, però la jornada d'avui se centra en els adolescents centennials, no en l'adolescència en general, sinó amb els adolescents anomenats centennials.
que ara després les moderadores ens explicaran bé, amb detall, què és això de ser un adolescent centennial. Jo, sense ànim d'aixafar la intervenció que fareu després, perquè el que vaig a dir ja s'explica amb el tríptic de la jornada, els centennials sembla ser que són les persones nascudes a partir de meitats, més o menys, dels anys 90. Jo us he de dir que he descobert, com a conseqüència d'aquesta jornada i la preparació, que jo tinc una filla centennial i he après que els centennials, doncs, són nadius digitals, estan hiperconnectats, són multitasking, coses característiques que després sabrem molt millor. Però també he après, preparant aquesta jornada, que hi ha moltes altres generacions, no només les centennials, i que tots els que estem aquí ens podríem incloure en alguna d'aquestes generacions, no? Per exemple, els millennials, que són la generació Z, els dits Peter Pan també, estan també, i alguns de vosaltres sou millennials, està la generació X, nascuda entre els anys 60 i els anys mitjans del 75, estan els baby boomers, que són la generació del baby boom, la generació silenciosa, que són els nens de la postguerra, la generació grandiosa, principi de segle fins a meitat dels anys 20, la generació perduda, és a dir, que hi ha moltes generacions. Això a mi em semblava que la generació centennial era com una cosa moderna, diguéssim, però no. Hi ha totes les persones des de, almenys fins a finals del segle XIX, estem incloses en alguna d'aquestes generacions amb característiques que compartim, encara que no ens ho sembli per la individualitat, que compartim pel moment sociocultural, no?, en què vivim. Però, bueno, retornant a la jornada d'avui, la jornada d'avui té com a objectiu reflexionar sobre les transformacions que ha sofert l'adolescència en els últims anys, i tindrem la veu directa de tres adolescents que estan aquí asseguts a la primera fila, que han acceptat públicament compartir amb nosaltres, doncs, parlar de quin estil de vida tenen, com es comuniquen actualment, com viuen la sexualitat, com viuen les relacions familiars, és a dir, tota una sèrie de temes que s'han abordat al llarg de l'any per la comunitat de pràctica i que ara sentirem després de primera mà. Després tenim també, ja els agraeixo, abans de començar, al Nicolás, a la Maria José i a la Gisela, la seva valentia, no?, per estar aquí i poder parlar amb tots nosaltres. Segur que aprendrem moltíssim del que ens podran explicar. Tindrem després també una taula rodona amb una mirada de professionals experts que ens aportaran, doncs, un marc teòric i una perspectiva complementària a la que podem tenir de la veu directa dels adolescents, i jo estic segura que amb tots aquests inputs, doncs, tindrem molts elements per ubicar i entendre millor l'adolescència amb la que tractem tots els que estem aquí. És una jornada de justícia juvenil, però no parlarem específicament d'infractors adolescents, sinó de l'adolescència en general, perquè no oblidem que els adolescents infractors, abans que infractors, són adolescents i, per tant, doncs, actuen també seguint les característiques de l'adolescència d'un moment determinat, no? De fet, en els darrers anys han aparegut delictes que fa 20 o 25 anys no els teníem a justícia juvenil, que són tots els relacionats, no?, amb les xarxes, amb internet, amb tot això. Bueno, fins aquí la presentació, no em vull allargar més. Segur que ara aprofundirem en molts d'aquests temes amb les organitzadores de la jornada, amb l'Alba Pàmies i la Teo Benito, i podem iniciar ja, si voleu, doncs, aquesta novena jornada d'assessorament tècnic de menors. Molt bé.